Divendres va tenir lloc el tradicional túnel del terror de Vilardell, un passatge de por pensat per tots els públics que ja té 4 anys d'història i que cada cop atrau a més persones. El recorregut ha estat més llarg que en d'altres edicions, amb un total de 400 metres de recorregut indoor dins l'Associació de Veïns del Barri. De fet, els propis veïns són els encarregats d'organitzar aquesta activitat, que ha implicat una preparació de 4 mesos i que en aquesta edició ha comptat amb més de 50 actors voluntaris, entre ells nens i nenes. Sí, estamos muy contentos y la gente ha reaccionado muy bien, hemos tenido muchas visitas y muchas felicitaciones y estamos muy contentos todo el equipo. Taranyines, monstres, tombes i fins i tot motoserres han espantat a tots els grups que entraven al recinte per gaudir dels ensurts i l'ambientació d'aquest túnel del terror. Una activitat que ha agradat molt als veïns que han pogut participar-hi, que ja esperen el nou passatge de por pel Halloween del 2020.